Crec que és molt important que recuperem el servei de radiotelevisió públic perquè necessitem, les valencianes i valencians, nous models de referència. Necessitem una radiotelevisió pública que ens doni un reflexe de nosaltres mateixos, no com a gent que ha malbaratat diners, no com a gent que ha estat presa de la corrupció, sinó com a gent treballadora, gent honesta, gent il·lusionada, gent creativa. Necessitem un servei de radiotelevisió pública que ajude a augmentar la nostra autoestima com a poble, a creure en les nostres capacitats de treballar, d'il·lusionar-nos, a creure també en els nostres valors de referència. Jo crec que els valencians i valencianes tenim una cultura rica. La radiotelevisió ajuda a que tinguem referents entre, per exemple, la gent de la cultura, els escriptors i escriptores, la gent que es dedica al món de les arts escèniques, la gent del cinema, a la pintura, que aquesta radiotelevisió ens torna una imatge de poble i ens dona referents de la nostra cultura i de les nostres tradicions.